Ben trobats a Sintonitza Europa. Normalment, s'ha hagut d'esperar que hagin passat anys i anys perquè es pugui llegir amb seguretat com ha anat una guerra, com s'ha preparat, els que hi han estat propiciadors i també els seus beneficiats. L'avantatge del nostre temps, accelerat en el que també vivim, és que s'han escurçat terriblement els terminis per entendre què ha passat en un conflicte i qui ho ha generat. Tots juguen a curt termini. La Segona Guerra Mundial no va començar el dia que un soldat va obrir el reixat perquè un tanc de la Wehrmacht entrés a Polònia. Es va començar a preparar anys abans, el dia que els nazis van prendre el poder a Alemanya. El guió de la guerra va ser escrit pel conglomerat industrial alemany, faltat de matèries primeres i països esclaus, i amb la connivència del poder econòmic dels Estats Units. Una altra cosa va ser que van apostar per l'embogiment col·lectiu a les ordres d'un megalòman i se'ls en va anar de les mans. I en aquest negoci s'hi apuntaren tots. IBM va ser el principal proveïdor de tecnologia pels camps de concentració nazis i proveïdor de tecnologia de la Gestapo. Els Estats Units van veure l'oportunitat en la guerra, un cop començada, de quedar com a potència mundial amb mitja humanitat captiva al seu complex militar industrial. I Rússia va veure el mateix. Per això van entrar com ho van fer, sense portar-los 10 milions de morts de més o de menys. Però sobretot, la invasió durant gairebé 100 anys ha estat mediàtica. Hem patit permanentment la invasió mediàtica. Els Estats Units han reescrit la història de la humanitat a favor dels seus interessos tantes vegades com han volgut. Ha estat el país que més cops d'estat ha propiciat, el que més estats ha envaït i el que té més morts i desaparegut pels seus interessos. A partir del Vietnam ja no ha estat possible amagar que els soldats americans massacraven dones i nens, violaven i torturaven, canonejaven periodistes, gent incòmoda, enverinaven comunitats i arrasaven amb les matèries primeres. El darrer fiasco, Afganistan. Propiciar una nova guerra és, doncs, el millor negoci que es pot fer, encara que sigui el teu bàndol el que perdi. I a més, té l'avantatge que s'obliden els fiascos anteriors. I ara Ucrània ha tapat Afganistan i Síria. El problema es complica en el moment en què el guió l'escriuen uns i l'execució l'efectuen no exactament per qui s'ha escrit i dissenyat que sigui el vencedor. El guió de la guerra d'Ucrània va començar a escriure's en el moment en què Trump va entrar a la Casa Blanca i sota la premissa de que aquest fos el salvador d'Europa i les energètiques les beneficiades. Amb una Europa que havia de tenir dins un potent portaavions anglès que controlaria els seus interessos. Però Trump va perdre pels pèls i ha estat un president demòcrata el que ha hagut de fer-ho. I els anglesos els hi van acabar de donar porta. Un Trump, a més, que mai no s'ha pogut treure de sobre les sospites d'una excel·lent relació interessada amb el Kremlin, a qui també li va de perles aquesta guerra. Per poder fer lloc a les novetats que van fabricant els diversos complexos militars industrials. Regularment cal actualitzar l'estoc, sigui de xiclets, de míssils o de tancs. I així ha estat. Exacerbant el nacionalisme i l'agressivitat dels ucraïnesos, s'exacerbava el nacionalisme dels russos i la por dels europeus.
I tots a invertir més en armes, salvar la indústria de la guerra i fer pinya amb qui mana a cada un dels bàndols. Putin ha fet per a Occident el paper de dolent i per Orient el de ser l'únic bastió davant de l'imperialisme americà. I a casa li ha permès depurar l'oposició, com Stalin. Tots han guanyat, excepte els que pateixen i els morts. I els que paguem la festa, és clar. Ens en recordarem cada mes en pagar les factures de la llum i del gas. Europa, en quin jardí t'has fotut? Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda!